Abans de tot, és important tenir en compte que ens trobem en una cruïlla civilitzatòria. Hem de prendre consciència de la gravetat de la situació. Tenim una emergència climàtica que no es pot ajornar, no hi ha temps i a més està accelerant. Bueno, aquest estiu hem patit temperatures extremes, sequera, incendis i d'altra banda, a l'altra banda del món, inundacions. Alhora cada any desapareixen milers d'espècies i els científics ja parlen de la sisena extinció i a més hem sobrepassat els límits del planeta. Això vol dir que la Terra és incapaç de regenerar-se, és a dir, que consumint i produint i gastem més i del que la Terra pot crear i que les matèries primeres ja han arribat al seu límit màxim d'extracció. Entre elles es troba el petroli, que és l'energia principal del nostre sistema econòmic. Llavors, les conseqüències d'això quines serien? Doncs que hem de créixer sí o sí. Llavors, hi ha dues maneres de fer-ho. Una seria per la força, que seria l'ecofeixista. Aquesta ve dirigida per l'Estat i per les élits. Això comportarà guerres pel control de les matèries primeres, control policial per detenir els aldarulls, per exemple, de fam, i ja in extremis eliminació de la població sobrant. L'altra opció, que és la que nosaltres volem, seria la llibertària. En aquest cas, els recursos estarien gestionats per la pròpia població, que estaria organitzada mitjançant xarxes de sindicats, assemblees municipals i associacions igualitàries. I aquí els valors serien justícia social, igualtat i pau. Ens hem marcat uns objectius que per encetar la tarea. En aquest cas, el primer seria entendre els conceptes bàsics que ens han portat a aquesta situació. És una situació que no és natural, que és provocada per l'home i pel capitalisme. Hi ha un esgotament dels recursos, el peak oil i el peak everything. Hem de conèixer les bases de la termodinàmica i les tasses de retorn. Hem d'entendre conceptes com el business as usual, que seria el capitalisme i el lliure mercat, el que estem fent fins ara. El Green New Deal, que seria el capitalisme però en versió verda, que també és fals. I el decreixement, que seria consumir poc. Hem de fer canvis a nivell productiu, com per exemple prioritzar treball socialment útil, reduir la jornada laboral i tenir rendes bàsiques. Per fer tot això hauríem d'arribar a acords segons les característiques i problemàtiques dels diferents sindicats per obtenir eines per enfrontar-se a les o evitar situacions adverses i emprendre accions per forçar canvis en el model productiu i evitar el col·lapse climàtic. La situació en la que ens trobem una mica va mapejar-la i com no afrontar-la, no? Quines són les propostes de l'establishment o d'altres sectors i veure per què no poden funcionar. Al final esbossar una mica quines serien possibles sortides, entenent que això és quelcom que s'explicaria a grans trets, ho expliquen les tesis del decreixement i d'altres, però que és quelcom que s'ha de construir entre tots i totes. Llavors no podem concretar molt aquí, ja que bueno, és una cosa que s'ha de parlar, d'acord amb la seva ideologia. Bueno, he saltat la d'abans. Simplement, l'he posat perquè ve a voler dir que no és que la humanitat sigui dolent, bona o dolenta en si, un debat etern, o és que vulguem col·lapsar o destruir-ho, simplement que ens hem vengut a unes lògiques que això ho provoquen i estem immerses en elles, vivim dins un paradigma en el que estem imbuïts i no sabem actuar d'una altra manera, bàsicament. I això és el que s'ha de canviar, aquest ideari. Primer problema, el canvi climàtic, que és el que coneixem tots i totes. És el que s'ha fet més patent durant aquest estiu, perquè és una cosa que, bueno, que sempre es preveia molt i que patia el sud global, però que aquí no ens en fèiem gaire una idea, no? Amb les temperatures que hem tingut, incendis. És una bateria de dades perquè ens fem a la idea de com està la situació. Són les 8 temperatures màximes de la història registrades des de 2014.
a Índia s'han fet fosses comuns pel canvi climàtic, més els talls d'energia. Els megaincendis als Estats Units i als Pirineus seran recurrents. De fet, l'estudi, l'informe de canvi climàtic de medi ambient de Catalunya i d'Espanya preveuen que fins al 2050 sigui igual, cremarà tot el Pirineu de baix. La propagació de malalties, ens hem carregat la meitat de biomassa, de boscos, el 10% des del 2000, un 70%, avui ha sortit un altre informe, just avui, que parlava un 60% de fauna salvatge, de vertebrats, ens hem carregat ja, i un 93% algunes de les zones de Llatinoamèrica. 50-63% d'insectes, és a dir, són dades realment alarmants d'una crisi que no li fem gaire cas, que és la de biodiversitat que genera tots els processos naturals es generin per si mateixos. L'augment del nivell del mar s'ha multiplicat per 2, acidificació dels oceans, ara fa poc ha sortit una altra dada que l'iceberg del juicio final, que se llama, que és un dels més grans que existeix, està a punt de desprendre amb tot el que implica per la pujada dels nivells del mar i per la pèrdua d'aigua dolça que tenim, que d'altra banda és un recurs que tractem com si el tinguéssim sempre al nostre abast, però només un 1% de l'aigua del planeta blau és apta pel nostre consum i l'estem contaminant i l'estem malgastant. D'aquí volia destacar que si bé fa 7 anys, referent al canvi climàtic, si bé fa uns 7-8 anys es llegien informes i es deia que no es podria sobrepassar de cap manera el grau i mig de temperatura i que arribar als 2 seria catastròfic, el 6-7 seria l'extinció quasi total, per dir-ho d'alguna manera, ara mateix es parla que el 1,5 el superem i anem a superar els 2 segur. A no ser que fem quelcom dràsticament. Això ho diu l'últim informe de l'IPCC, per exemple. Com també diu, anomena per primera vegada, sabeu que hi va haver filtracions, hi va haver protestes i se'ls va detenir, com que també anomena 28 vegades la paraula de creixement, que l'informe pels polítics després s'esborra i culpa ja el creixement directament, l'informe pel canvi climàtic. Juntament amb altres estudis, com per exemple poso aquest d'Asimov, però n'hi ha molts d'altres en diferents àmbits, el d'Asimov és un que es va publicar a Nature, que diu que els 2 graus no hi podem fer res, hem engegat dinàmiques, hem creuat tipping points, que per exemple fa que el metà, que es desprendria del permafrost de Sibèria, pel seu cicle bucle de retroalimentació positiva, fem o, no, o deixem de fer el que fem, sobrepassarem ja aquests 2 graus i ens hem de preparar per això, no hi ha res a fer. Tal com anem del clima de l'any 2100 segons la NASA, tenint en compte que això és un procés, com podeu veure el sud d'Europa és una extensió del Sàhara, és processual, molt abans del 2050 ja ara patim estrès hídric i el patirem molt abans amb totes les seves conseqüències. Però no només és canvi climàtic. Un informe que ja suposo que tothom està aquí coneix és l'informe Meadows, que just aquest any fa 50 anys que ho sabem, justament encarregat pel Club de Roma, el MIT, que és famós per temes tecnològics precisament, però va fer aquest informe, i on es marcaven certes tendències, es dibuixaven diferents escenaris i un d'ells era el business as usual, és a dir, seguir tal com estem fent les coses. El que dibuixava preveia aquestes corbes i com podeu veure aquí són les que s'han complert. Portem totalment les tendències que marcaven, és la va clavar bàsicament l'informe. Amb els recursos no renovables i el seu declivi, amb el declivi del menjar per càpita, amb el dels serveis per càpita, la pujada de la pol·lució, el descens de la població derivat de tot això. Bueno, bàsicament estem seguint estem complint les previsions del business as usual que va fer el Club de Roma. No estem fent res per canviar-ho. Un dels medidors que es fa servir per mediació és la petjada ecològica. Aquesta és una mica antiga, és bastant més alta i mereix l'impacte ambiental que genera l'activitat humana.
en comparació relacionada amb el que la Terra és capaç de regenerar. Com podeu veure, ha estat unit el que serien 5 planetes l'any, bueno, a molts dels països. Els dies d'overshot, sabeu que hi ha un dia a l'any, no?, que es diu que ja hem traspassat els recursos que es podien gastar durant tot aquest any i que va bé, que ho hauran de pagar les generacions futures. Aquesta la poso perquè es vegi que no tothom té el mateix impacte i perquè quan parlem de solucions no tothom hauria de fer els mateixos esforços. Hi ha molts països, la majoria dels països europeus no es veu gaire bé, Estats Units, els Emirats Àrabs, Qatar, els països europeus, entrem en overshot de seguida, gastem els recursos de seguida. En canvi, hi ha molts països, Guatemala, Iraq, Cuba i la majoria de països d'Àfrica que arriben... De fet, n'hi ha que no arriben a l'overshot. Llavors, bé, és un indicador de que no tothom hauria de fer els mateixos esforços perquè no tothom causa el mateix dany. Aquest és un concepte important, el procés de transformació d'energia, és per entendre les tasses de retorn energètic i per què no disposarem de les mateixes quantitats d'energia que hem disposat històricament, o sobretot en aquesta època de l'era industrial, aquests 100 últims anys. I és que nosaltres partim d'una font energètica que pot ser el petroli, el gas, qualsevol, inclús les renovables, i necessitem invertir una energia i uns materials per obtenir una exergia, una energia útil. Aquí, per les lleis de l'entropia, sempre hi tenim pèrdues en forma de calor. Un exemple seria doncs, els cotxes, quan fem funcionar un cotxe, s'escalfa el motor. Tot això és energia calòrica que se'n va. No obtenim, sempre molts informes són falsos quan parlen de l'energia disponible, és cert perquè es necessiten processos materials i no només per transformar-la en l'energia útil que necessitem, sinó per muntar totes les infraestructures d'extracció, en aquest cas de petroli, i de transport de les energies, inclús l'electricitat. Tenint en compte això, ens trobem amb les tasses de retorn energètic i amb els pics de les energies. Com sabeu, els pics, després hi ha una altra gràfica, els pics el pic del petroli ja hem arribat, reconegut per l'Agència Internacional de l'Energia, gas i carbó ja estem a punt d'arribar, però a sobre són de menys qualitat. Aquí la primera gràfica, que no sé si es veu molt bé, eren els primers petrolis que s'extreien. Per cada unitat d'energia que nosaltres, això era el 1930, per cada unitat d'energia que nosaltres aplicàvem per extreure aquella energia n'obteníem 100. La hidroelèctrica, que seria potser la renovable que ens ofereix més tasses de retorn energètica, però aquí tenim tots els dièsels, les fotovoltaiques, en molts casos ens ofereixen tasses de retorn energètiques negatives. El fracking, invertim més energia de la que obtenim en molts casos. I al costat he posat, perquè es vegi que tampoc és solució, les tasses de retorn hidroelèctriques. Però ens hauríem de fixar en aquestes dues últimes files, que són les finals, de les hidroelèctriques, de les eòliques terrestres, eòliques marines, les solars fotovoltaiques i les solars tèrmiques. Evidentment no tenim al nostre abast, ni tindrem ni de lluny les mateixes quantitats d'energia i per tant de treball que teníem doncs, fa quasi 100 anys enrere. Els pics, bé, aquí només explicar una cosa, estem arribant als pics i això és les curves de Hoover, l'important aquí, de fet aquí es podria deduir que en realitat ens queda la meitat de l'energia, el qual, bueno, en certa manera podria ser així. No dins un món capitalista, després hi entrarem, perquè un cop arribes als pics entres... Primer, que els que has explotat sempre són els millors, pous, recursos, etc., els que retornen més energia. I segon, perquè quan entres en rendiments decreixents perds rentabilitat i al capitalisme no li surt a compte extreure-la. De fet, per això, bueno, podríem analitzar amb més profunditat, però de fet per això s'estan tancant molts pous, etc. L'energia hi és, simplement és la lògica amb la que l'extraiem o no, i com que no és rentable no s'extreu. Materials, tres quarts del mateix, i passaré ràpid, però els materials s'estan esgotant, no tenim en compte tampoc recursos d'extracció, transport, mai dins la comptabilitat capitalista no es té en compte
tots els recursos i energia necessaris per l'extracció, transport, tractament, etc. De tots els materials necessaris per qualsevol cosa. De fet, ara tenim un problema molt gran amb la, posant algú d'actualitat, amb la BASF, que és l'empresa que subministra químics, per exemple, té problemes d'abastiment, a part de l'encariment de les energies, i subministra quasi tot el necessari per la producció de, doncs, per exemple, de medicaments, fertilitzants, etc. a Europa, i està a punt de tancar per no... Bueno, s'està veient si se salva o no, i és per aquests problemes. El problema de tot això, repeteixo, és, en molts casos, la lògica. No és que no n'hi hagin, sinó com els fem servir. La funció de producció capitalista, que és la que està posada aquí, és la producció, és capital, recursos, tecnologia, treball, està simplificada aquí. I què hi cap aquí? Doncs el número que vulguem. Vol dir que podem posar el capital que vulguem, com que tirem de crèdit i ens inventem els números, doncs podem posar el capital que vulguem. Els recursos, tant li fa, podem posar els que vulguem, no es té en compte si hi ha límits o no. La tecnologia, arbitràriament també. I la capacitat de treball, doncs la que tinguem i la que ens ofereixen les energies. Externalitats, els residus, ni tan sols apareixen. És una, no té cap tipus de lògica aquesta funció de producció. Simplement pots insertar les dades que et donin la gana i et dona un resultat de producció. Et sortiran tants cotxes, ja, però evidentment les dades d'abans venen condicionades. Bueno, afecta tant els materials no renovables com el renovable. Fem fusta, etc., a nivells molt més alts dels que la Terra és capaç de regenerar-los. Els materials crítics i escassos, que són els que hauríem de fer servir per les renovables o per la suposada digitalització, que després en parlarem. I he volgut posar dos exemples que són característics de l'era industrial, que és el formigó i l'acer. Estudis de l'Arechavala, per exemple, així li donen una vida al formigó i l'acer, molta de la qual ja... El formigó, és de 50 a 100 anys, l'està complint la majoria d'infraestructures i no tenim suficient com per reestructurar-ho tot i reformar-ho tot, etc. Serà un problema i és algo paradigmàtic de l'era industrial. Bueno, s'haurà de canviar de materials o deixar-ho degradar. Ràpid també és per ser gràfic, tots els pics als que ja hem arribat, això és un estudi de la Universitat de Saragossa, una de les majors expertes, que és l'Alicia Valero, els pics als que ja hem arribat, a molts ja hem arribat, o quan està previst que arribem. He destacat l'urani perquè molta gent veu la solució energètica a les nuclears, però les nuclears funcionen amb urani i l'urani és finit i el pic està calculat cap al 2030, a part de tots els problemes derivats de temes ambientals, dels residus que generen, etc., i de les catàstrofes. I un altre problema per la transició, i és que els materials requerits per producció de cada terabyte. Com veieu, l'energia solar fotovoltaica necessita quantitats ingents de materials. Els combustibles fòssils ens els van donar a la natura durant milions d'anys. Si veieu el gas natural o d'altres, no requereixen de tant com requereix la solar fotovoltaica, per exemple, o l'eòlica. Requereix de molts... A part de la destrucció ecosistèmica que provoquen, requereix de molta energia i materials i molts manteniments. A gran escala tampoc és una solució, té moltes problemàtiques, perquè més com hem parlat abans, ens retorna molt poca energia. Un altre problema és l'alimentació. Passant-hi molt per sobre, també és responsable del model alimentari que tenim, és responsable d'un 30% de les emissions, perquè no, evidentment, pel model en si, però també per tots els insums que necessita, que és de fertilitzants, transports, etc., a part de degradar la terra, deixar-la pràcticament erma. Per això, quan tenim problemes de fertilitzants, de fòsfor que venen d'Ucrània, o quan una fàbrica com BASF té problemes d'abastiment, no tenim fertilitzants i no es pot cultivar directament, perquè la terra està morta i és el nostre model de cultiu. De fet, hi ha estudis que ens marquen que per cada... que la tassa de retorn energètic amb els aliments, això Ivan Illich ho tracta bastant, parla dels quilojoules, de l'energia que tu ingereixes i el que pots pedalar, per tant, els quilòmetres que et pots moure i quan hauries de tenir, a quina distància hi hauria d'haver accés a escoles, hospitals, etc. No? Doncs
Invertim 10 vegades l'energia que després podem ingerir amb aliments, amb quilojoules. És absurd el sistema que tenim alimentari en tots els aspectes. No econòmicament, no dins del sistema capitalista que venem inclús els futurs. Però aquest és un altre tema també. Problema que ens trobem actualment, la producció de blat. Ho he posat una miqueta meva en relació amb la crisi d'Ucrània, que és un dels principals productors de blat. És una mica tramposa la gràfica perquè posa comunitat europea, però en molts casos no tenen en compte les externalitats, es produeix molt fora. Dic que, per exemple, Ucrània és exportadora de blat, però també de fòsfor, de fertilitzant, per tant, per això tenim el problema de fons, però igual que la Covid va fer patents certs problemes, la guerra d'Ucrània n'ha fet patents altres. Però els principals productors dels mons, molts exporten en comparació amb el que produeixen, no molt, perquè necessiten per la seva producció, pel seu propi consum, i d'altres, com per exemple l'Índia o recentment Pakistà, pels problemes que han tingut, han decidit que no. En un món, i sobretot a Europa, que ho tenim tot externalitzat, tindrem carències de tot. Biden va dir que, ho va dir públicament, que Europa patiria les conseqüències i que era quelcom que ell estava disposat, que ell acceptava, que era un preu que estava disposat a pagar. Bueno, però jo crec que sabia molt bé de què parlava, que Europa quedarà desabastida de moltes coses. He posat diverses gràfiques d'on es troben els recursos per entendre una mica la situació. Quasi tots els recursos, també per tamany, però estan allà mateix. Estats Units, aquest és petroli i gas, Estats Units, la zona d'Amèrica del Nord, Rússia i Xina, quasi sempre tenen quasi tot els recursos necessaris. I com veureu, Europa pràcticament no té de res. Això no vol dir, estem parlant dels que, diguem, dels recursos totals que tenen, no vol dir que Europa no es pogués viure a altres nivells, simplement que no d'aquesta manera, no tenim recursos per portar el tren de vida que tenim i no els tenim a casa, es pot portar qualsevol tipus de conflicte i amb el trencament de cadena de subministre d'encariments, Europa no només és de la zona mediterrània, de les zones que seran més afectades pel canvi climàtic, sinó per l'escassetat de recursos. Bueno, quins diferència és igual entre petrolis de millor o pitjor qualitat, però veieu on estan distribuïts, no? Més o menys. La distribució de matèries escasses. Xina en té moltes, aquí diu qui en té més de cada una, però bàsicament estan distribuïdes de la mateixa manera, com veieu Europa en té poques i Àfrica pel territori que té també en té poques, tot i que els hi traiem totes. Distribució dels boscos, el mateix, amb tot el que implica, de recursos, però també d'ajuda ecosistèmica dels boscos. El 54% està entre Rússia, Brasil, Canadà, Estats Units i Xina, però no aquí. Si us fixeu, també són els sospitosos habituals que sempre estan ficats a tots els conflictes. Bueno, guardo una mica de relació. Aigua, el mateix. No, aquí no som precisament, i a més, bueno, el Mediterrani és dels mars més contaminats del món, però no tenim, i més després de les sequeres d'aquest estiu, no tenim recursos hídrics, 15 departaments de França ja n'han restringit l'ús i bueno, probablement en vinguin més mesures en el futur. Aquests mapes els he posat per explicar la situació d'aquí, que crec que més que ningú li convé començar a pensar als europeus occidentals a pensar què fem, perquè no és que anem... Vaja, l'altra situació és seguir fent el que fem, colonitzant i amb l'extractivisme a la resta del món, però hi ha potències més importants que quan comencin a sofrir l'escassetat, doncs, bueno, Biden ja ha dit que una mica que li és igual el que li passi a Europa occidental. Quan ens comença a tocar a casa, potser comencem a veure quines són les problemàtiques, no? I l'altre gran problema són les desigualtats. En ambdós sentits, primer, perquè s'estima que el promig de les emissions individuals de 20 milions, de 1.000 milionaris, és 8.000 vegades superior a la de qualsevol persona entre els 1.000 milions més pobres. Això és per donar la idea que no tots som la mateixa que amb l'overshot, no tots i totes som igual de responsables, per tant, no tots i totes hauríem de decréixer de la mateixa manera. I aquí dades de pobresa. Bueno,
es llegeixen bé, no? No cal que hi entri, són dades brutals i estem parlant de que la meitat del... Ara hi ha debats d'aquest col·lapse i que no, la meitat de la població del món ja entraria. Són estudis d'Oxfam, de la FAO, vull dir, no són... Ja estaria en risc de pobresa, passant fam, etc. Parlem d'una civilització global, doncs la meitat de la població està ja en condicions hiperprecàries, a part de les desigualtats aquí. Mai hi ha hagut unes desigualtats tan grans al món. Desigualtats que es veuen aquí entre el nord i el sud. Perdó. Passo molt ràpid perquè aquí tothom ja més o menys sap de què va. Rendes per càpita del nord global, històriques, i del sud global. Però he volgut posar l'altra gràfica perquè això són degudes al trasbàs, a la transferència física. No es veu molt bé, però per sota de la línia del zero surten els països, diguem-ne, del sud global que tenen transferències físiques negatives i per sobre els del nord global. És a dir, puja la nostra renda per càpita perquè tenim unes transferències físiques del nord global, colonització i extractivisme. Xupem els seus recursos i a sobre destruïm el planeta de generacions futures i el seu. I ells en paguen les conseqüències. Les començarem a pagar aquí, però és per veure una mica la injustícia d'aquest sistema, no? I l'escalada armamentística. Res a dir. Pressupostos en defensa, aquí ja tothom sap de què va, però volia dir perquè és un altre dels temes de possible col·lapse. No hi entro ja als fons Horizon. Com que és notícia del dia, això estava pensat per explicar-ho abans, però és notícia del dia, tothom sap que estan pujant, però inclús ja els fons Horizon que promouen un Ministeri de Defensa europeu occidental amb els seus propis caces i tot el material militar, etc. S'acaba de provar que sigui un 2% i pico del pressupost estatal, en fi. El rellotge de la fi del món. Aquest li encanta Noam Chomsky, sempre l'anomena, i és de la Universitat de Chicago i marcava el 1991 17 minuts. Tenia molt en compte la catàstrofe nuclear arrel de l'escalada de la Guerra Freda, etc. Però des de fa un temps ha començat a aplicar també els temes del canvi climàtic. Mai ha estat tan a prop de la mitjanit aquest rellotge. Estem a 100 segons. És l'època del món, tenint en compte moltes variables en la que el rellotge de la fi del món és metafòric. És una manera de dir-ho, però volem dir que com molt gros passarà. Propostes davant això, molt sumerament. Business as usual és la projecció que hem ensenyat abans de l'informe Meadows. És continuar tal qual, extraient, colonitzant, produïm com produïm, i ens porta, el resultat és el de la gràfica anterior. El Green New Deal, que seria proposta reformista, és la que totes les institucions, diem-ne, del nord global, són les que promouen, les que venen d'Europa, les que venen del filantrocapitalisme, de les empreses, etc. I seria un Green New Deal a l'estil de Roosevelt, però tinguent en compte els problemes ecològics, suposadament. El paradigma és els objectius del desenvolupament sostenible. Aquí hi hauria per un debat immens. Només dir que si entres una mica, parla directament de créixer, són insuficients els objectius que es plantegen. Ja d'entrada, quan es van plantejar, eren insuficients, no són vinculants, per tant, poden no complir-los i no es compleixen. Anomenen directament el creixement econòmic dins dels OTS, quan un cop els deixes desglossats, i hem vist que no eren possibles. El concepte de progrés i desenvolupament un altre dia. Es basen en la digitalització, que ara en parlarem, amb l'eficiència i desacoplament, que també ara en parlarem. Però dir que tots els objectius, perquè són uns objectius que es proposen, a part de que no se n'han complert cap i no són suficients, durant el temps que representa que s'havien de començar a aplicar, hem seguit la tendència contrària. Tot el que havíem d'arreglar ho estem empitjorant. Més petjada, més creixement, pitjor estat del clima, més concentracions de CO2, pitjor estat de la biodiversitat, més desigualtats i menys capacitat d'obtenció d'energia. És a dir, anem al revés.
No és que estem fent poc, és que ho estem fent al revés, ni tan sols estem complint els suposats objectius que ens han marcat els polítics. Un altre, i m'he deixat una, un altre trampós a mitges, depèn de qui la faci servir, és l'economia circular. Pretén la funció cop Douglas de producció que hem parlat abans, pretén tancar-la, no? Tancant els cicles. Molt sumerament és antròpicament impossible, i més com a més gran escala s'apliqui. A petita escala pot tenir circularitats, pot ser bastant propera a la circularitat, com més local sigui i aplicada a horts, per exemple, però a gran escala no és factible, no es pot reciclar, etcètera, a nivells d'adquirir circularitat. De fet, la circularitat total és impossible, per tant requeriria de decreixement igualment. Una altra cosa a tenir en compte, que és que per posant que fos possible, abans d'aplicar una circularitat hauríem de decréixer, perquè estem en overshot, ja estem en overshot, per tant primer s'ha de decréixer i si fos possible després ser circulars, però en cap cas ser circulars estan en overshot. No he posat la bioeconomia, que és una que es fa servir últimament. La consellera la va fer servir l'altre dia un programa de sobre els boscos, la bioeconomia, però tergiversant-la, i la fa servir com la bioeconomia és la integració de l'ecologia, de l'economia dins de l'ecologia. Jorge Escurrogen l'explica molt bé, tampoc hi entrarem. El que passa és que l'estan utilitzant, per exemple, en la gestió forestal, per explicar que la gestió forestal s'ha de cuidar els boscos. L'altre dia em va sortir un programa a TV3 amb la consellera parlant de que allò era bioeconomia i era que s'havia de deixar explotar per part de les empreses els recursos forestals per treure un benefici econòmic. Bàsicament la mateixa lògica. En què es basen aquestes els OTS i tot el desenvolupament sostenible? En dos punts molt importants, o en tres punts bàsicament. Un d'ells és l'eficiència. Les noves tecnologies ens donen eficiència, això no és fals, en molts casos es descobreixen noves tecnologies més eficients, per tant, gasten menys energia, menys materials, però dins del capitalisme, això no ens serviria fora, però dins del capitalisme no ens serveix, perquè l'excedent no pot estar ocioso dins del capitalisme. Llavors, tot aquest estalvi que obtenim de l'eficiència és automàticament reinvertit, perquè entre altres coses tenim un deute impagable de tres vegades el PIB global, i no pot estar ocioso aquest excedent. Per tant, l'eficiència dins del sistema capitalista no ens soluciona res. El desacoplament és el que s'atribueix a les TIC, sobretot, no? La digitalització de l'economia. Però el desacoplament, com veieu, PIB i consum d'energia global van sempre lligats. No existeix tal desacoplament perquè sembla que crec que hi ha una gràfica després. La digitalització es ven, això del núvol, no? Que no, i el teletreball que no gasta, però això són gran, a banda dels tots els dispositius que tenim a la butxaca i tots aquests que requereixen d'energies i materials portats a tot el món, la seva extracció, ensamblats, etc. El núvol són edificis gegants que gasten quantitats ingents d'energia i materials per la seva refrigeració, per començar, reparació, manteniment, etc. Si fossin un país, serien sisè i setè en ús d'electricitat i en contaminació, si les TIC fossin un país. Per tant, no hi ha res de desmaterialització aquí. I es pretén solucionar, sobretot després de la pandèmia, a través de fons com el Next Generation, fons Horizon, etc. Ens venen un desenvolupament sostenible, però té moltes problemàtiques. Primer, són insuficients. Va fer un càlcul d'un amic economista i, per exemple, una de les coses que promet era reformar, que hi hauria diners suficients a Espanya per reformar els habitatges perquè fossin eficients energèticament. Ni aplicant tots els que tocaven a Espanya, tots els fons, no donava ni per un 1% de l'habitatge. Per tant, és una cortina de fum com les de sempre. No, és deute. No sé quin sentit té més deute en un món on el deute triplica el PIB, una mesura absurda, però si tripliquem el PIB, bueno, més deute al final com es pagarà si veiem que la base material i energètica no existeix per crear aquesta riquesa. Són insuficients,
pretenen, a través de la transició energètica i la digitalització, doncs fer aquesta transició ecològica, però i el sud global, és a dir, nosaltres seguim contaminant, ells no, i els recursos per aquí, llavors ells hauran de seguir fent servir el carbó que tinguin, seguiran contaminant, és a dir, no és un canvi integral, simplement estem fent una fugida endavant. Parlen de transició energètica, sabent de totes les problemàtiques que generen, de les tasses de retorn energètic de les energies que hem parlat abans, de les problemàtiques que generen els grans parcs, hem dos problemes, que quan parlen de la substitució, quan diuen que un país ha substituït, es deia de Costa Rica, es va dir d'altres països, el 100% de l'energia, estan parlant d'electricitat, no de l'energia que utilitzen per transport, per rebre l'alimentació, etc. L'electricitat només és el 20% de l'energia que utilitzen els països habitualment. La resta ve de combustibles fòssils i és la que es dedica a transports. Tothom sap, bueno, ja sabem que el cotxe elèctric no és escalable. Tota aquesta energia s'ha de treure d'algun lloc. I quan parlen de transició energètica i de la substitució del 100%, parlen d'electricitat. Una electricitat, d'altra banda, que és el problema que ens estem trobant ara, per això les pujades, a part del subministrament, és un mercat marginal. Vol dir que entren diferents tipus d'energia, les renovables, nuclears, gas, i van entrant una darrere l'altra. I l'última que entra és la més cara. Sempre s'encarreguen, passi el que passi, de que entri l'última, la més cara, petroli, per exemple, sol ser el petroli, i les paguem totes al preu de l'última. Per tant, inclús en termes econòmics, el pato, per dir-ho d'alguna manera, el pagaríem igual. Encara que transicionéssim a renovables, amb aquestes normes de mercat que tenim, seguiríem pagant a preu de la més cara. Llavors, a què ens pot portar això? No sé, que optem pel decreixement, ecosocialisme o d'altres propostes. Ecofeixisme té el prefix eco. Té el prefix eco perquè no ve tant d'una ideologia política, sinó de a gestionar l'escassetat. Davant del capitalisme ja se li ha anat malament gestionar l'opulència, però gestionant l'escassetat, evidentment hi haurà el que ens estem trobant, guerres per als recursos escassos. I l'ecofeixisme és l'acaparament, el que hem fet amb el sud global, però és l'acaparament d'aquests recursos, l'extracció d'altres llocs, l'acaparament, l'apoderament de territoris que tenen aquests recursos per ús i disfrute d'uns mismos, obviant a la resta. Té una altra excepció, que és prendre mesures estrictament pensant en l'ecologia, però que no tinguin en compte el social. No hi entraré ara, però bueno, estic en dir alguna cosa, però a petita escala, des del meu punt de vista, això és opinable, el Repower, European Union, zones de baixes d'emissions, taxes, són mesures classistes, urbanocèntriques, etc. No tenen en compte el social. És a dir, hi ha propostes que simplement tenen en compte transició ecològica, però llavors les desigualtats queden al marge. Hi ha propostes, per exemple, de conservar mig planeta, deixar mig planeta Edward Wilson, mig planeta verge, i l'altre mig no. Però, evidentment, aquí de mesures socials no n'hi ha cap. Com ho faríem, això? Bueno, s'hauria de veure. Seria el decreixement. He volgut marcar quatre punts bàsics. Aquí a les solucions, al rupturisme, el que s'hauria de fer, habitualment, molta gent que parla, hi ha molta literatura sobre, però no hi sol haver temps, hi ha molta literatura concretant molt més. Es sol parlar a grans trets, perquè al final, dins la ideologia decrescentista, que després hi ha una diapositiva, no sé si la farem, té molt a veure amb el món llibertari, té molts punts en comú, amb l'anarquisme, món llibertari, autogestió, suport mutu, etc. Llavors, sí que hauria de seguir uns punts clau i bàsic, però es tracta de que no surti una persona i digui s'ha de fer això o allò, sinó que s'hauria de tractar en comú. Llavors, per això moltes vegades molta gent s'està de concretar, perquè representa que seguint unes vies, una ideologia, unes necessitats i per aconseguir la societat que volem, els camins s'han de decidir entre tots i totes. I no valdran els mateixos a cada lloc. Cada ecosistema, cada grup, cada cultura tindrà unes necessitats i dins de certs límits i de certes condicions doncs, prendrà unes decisions. Per això en molts casos no es concreta molt.
de creixement no és creixement negatiu, és un decreixement voluntari. És un decreixement en certs aspectes de la vida, però creixement en d'altres. El creixement negatiu, quan es critica el creixement des de part de l'establishment o dels economistes, el que estan pensant és un decreixement dins del capitalisme. Inclús l'estat estacionari o l'economia circular que proposen molt és creixement zero. Això és la quiebra del capitalisme. No es pot permetre no créixer, col·lapsa sobre si mateix. Necessita tasses òptimes d'un 3% com a mínim de creixement. Llavors, quan ens diuen que el decreixement és misèria, no és cert, perquè és un decreixement ordenat, és canviant les prioritats. Ells parlen d'un creixement negatiu del capitalisme, que com hem vist té unes premisses que no tenen en compte ni l'entorn ni les persones. No és dogmàtic el que he comentat ara fa un moment, és a dir, es basa en uns preceptes de respecte a l'entorn d'interdependència i de codependència, presentant unes solucions, però no és dogmàtic en el que hem comentat, no és això de ser així, és com que s'haurà d'anar decidint entre tots i totes. No està en contra de la tecnologia per se, s'hauria de diferenciar en què és tècnica i tecnologia, no totes són dolentes i les tècniques i tecnologies existeixen fa molt de temps. N'hi ha moltes que es poden aprofitar i no hem de retornar a l'edat de pedra. Simplement estem en una altra etapa i aplicar el que sabem a construir vides millors en entorns millors. Em sembla bastant més senzill que el món llibertari, aquí està una mica desglossat per què no hi entraré, simplement explico el perquè d'aquesta diapositiva, que el món llibertari assimili la integració dins els límits biogeofísics, que pensi sistemes i que faci aquest canvi de consciència per canviar el paradigma, perquè té molt assumits tots els primers, que són els del model organitzatiu i el model societal, que a la inversa, que molt del... Repeteixo, és una intuïció, després de les meves lectures i els meus pensaments, que el moviment ecologista accepti certs models organitzatius i certes pautes. És bastant més senzill. Repeteixo, des del meu punt de vista. I què vull dir amb això? No és per criticar uns o d'altres. Ho portava avui per intentar explicar que molta de la feina ja està feta dins del món llibertari, o l'anarquisme o el que es vulgui. Molta de la feina, molta de la part ideològica organitzativa que proposa el decreixement està teòricament integrada dins del llibertarisme. Faltaria assimilar-ho dins d'una visió ecològica que no, històricament no s'ha tingut. Però vaja, la feina em sembla menys, entenent els conceptes i la problemàtica, em sembla una feina menys complicada de dur a terme. Això ho volia deixar pel debat, simplement deixar grans idees perquè, bueno, com deia, es tractava de que hi hagués diferents sindicats i de partir d'unes grans idees doncs intentar concretar i parlar una mica dels interessos de cada un. Propostes de creixement, assolir un metabolisme socioeconòmic compatible amb el nostre entorn, insertar l'economia dins l'ecologia. Probablement és la pota que li falta perquè l'altra la té el món llibertari, crec, que és la que més... Adquirir consciència que formem part de la naturalesa i de l'impacte social i ambiental dels nostres estils de vida. La dominació de la naturalesa ve pràcticament des dels fisiòcrates, no té gaires anys, té 100 i pico anys. Històricament no ha sigut així, es pot discutir una mica, però la gran, aquesta idea de que hem de dominar la naturalesa pel nostre benefici és relativament nova i és quelcom que inclús ara en moltes societats no és així, no es considera així, i que històricament la majoria de societats no ho creien així, respectaven el seu entorn perquè entenien que depenien d'ell. És algun nou que ens hem inventat ara i que simplement és entendre que es pot pensar d'una altra manera. Treballar per viure i no viure per treballar, bàsicament treballar menys, treballar tots, produir el necessari i repartir-ho tot. Creixeríem en poder donar temps a la família, a la comunitat, amics, oci i a la politització, aquesta politització perquè tothom es pogués formar, informar i per poder prendre decisions comunitàries. Abundància frugal, bàsicament. 3.000 pel·lis per streaming, tenir 3 mòbils, etc. Si no, tenir abundància de temps per poder mantenir relacions. Al final, sempre posen... La gent pregunta, el col·lapse...
clar, no tindrem Netflix, hi ha col·lapse, o descensos, etc. Bueno, al final, és un exemple estúpid que em van inventar, però és possible que a les 10 de la nit els mateixos blocs de pisos de la ciutat que hi viuen cents de persones, a les 10 de la nit s'estreni el capítol de la sèrie de moda i que tothom l'estigui veient a casa seu amb totes les llums, amb l'streaming, el mateix capítol de la mateixa sèrie, amb un dispositiu i parlant amb el seu amic que està tres blocs més cap allà de com mola, etc. Bueno, això ja es feia antigament, és el cine de barri, pots mirar el mateix capítol amb un dispositiu, 400 persones fent una cervesa, no fent servir WhatsApp, sinó relacionant-te, i no, vull dir, al final no és necessari tant, no, és una manera, molt, sobretot molta gent jove es fa aquestes preguntes, no, de com ho farem amb tot això, bueno, doncs, en molts casos ja sabem com fer-ho, simplement és aplicar-ho. Bueno, eliminar el PIB com a medidor no medeix el benestar, simplement medeix una suposada riquesa, que la majoria és deute, relocalitzar, autogestió, suport mutu, bé, tot això ja ho sabeu, produir per valor d'ús i no per valor de canvi, és a dir, produir allò necessari, no allò superflu que ens ven el màrqueting i que creiem que necessitem, i deixar de mesurar el progrés personal i social només en termes materials, consum i possessió. N'hi ha aquí, són 11 propostes que vam redactar una vegada per si se'n vol debatre en algun moment, però són també grosso modo, i amb això molt ràpidament hauríem acabat. Merci per l'atenció.